Alguns homes fan mal a les dones i no només ho fan físicament. Aquest manifest contra la violència de gènere està escrit pels alumnes de 6è de l'Escola Rafael Nau de Palma. Avui de matí l'han llegit davant dels seus companys i professors en un acte que també ha comptat amb la presència de pares i mares. Després, tota l'escola ha guardat un minut de silenci en record de la darrera víctima mortal aquí a les Illes. A Mallorca, fins a 90 centres escolars han fet activitats per commemorar el Dia Internacional per eliminar la violència de gènere. Poco a poco hay que intentar que las mujeres no seamos maltratadas y poco a poco hay que ir minorizando las víctimas que hay.